Hola, bona nit a totes i a tots. En la passada Fira del Medi Ambient vam veure aparcat a l'inici de l'avinguda un autobús de Repsol amb activitats i informació, entenem relacionat amb la Setmana del Medi Ambient. Ens preguntem si no és un poc contradictori que la Setmana del Medi Ambient la capitanegi un autobús d'una empresa multinacional d'explotació de combustibles fòssils. Una empresa que no té massa en compte el medi ambient i sí els seus guanys. I no parlem ja de l'adequació o no de les activitats que es proposaven a l'autobús, sinó de la coherència entre una proposta de fira mediambiental i un autobús de Repsol. La pregunta és senzilla. Si no es creu incoherent fer una fira mediambiental amb un autobús de Repsol oferint les seues activitats. Moltes gràcies. Hola, bona nit. La resposta serà igual de senzilla, no em pareix incoherent. Sincerament, jo vaig estar dins d'aquest autobús, era un camió. Abans de que vingueren vam parlar amb ells, es van preguntar què era el que anaven a oferir, es va aparèixer una bona idea i a més didàctica. I com he dit abans, jo mateix vaig estar, els vaig preguntar, ja no només per l'afluència d'escolars, també de gent que no eren escolars i del tipus d'activitat que feien, m'ho van explicar i sincerament, tant abans que vingueren com després, una vegada ratificat el que feien, no em va parèixer en absolut incoherent que estigueren allí. I és més, no sé si vostès van anar, però si no, els aconselle que si tornen a vindre o estan en algun lloc proper, vagin perquè probablement es canvia ja no la mentalitat eixa de que al fi són una empresa privada i d'un àmbit que tal vegada pot tindre una sèrie de plantejaments que no compartim en la seva totalitat. Però l'activitat que duien en aquesta fira de medi ambient era totalment d'acord. Gràcies.